Vale. Aquesta setmana ha començat a impartir-se al Viver d'Empreses de l'Hospitalet de l'Infant un mòdul formatiu de polimantenidor d'instal·lacions industrials, neteja viària i manteniment de xarxes d'aigua. Aquest mòdul forma part de l'anomenat SUMA't, el programa d'experiència professional juvenil a Catalunya per a nois i noies que no tenen l'ESO, que estan inscrits a l'atur com a demandants d'ocupació no ocupats i que tenen edats compreses entre els 18 i els 24 anys. D'aquest mòdul, que és fruit d'un conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant i el Consell Comarcal del Baix Camp, se'n beneficiarà un total de 15 alumnes. El requisit és que no tinguin l'ESO aprovada. Aleshores, és un cicle formatiu per fer aprenentatge. En aquest cas s'ha demanat que fos de manteniment industrial. Això prové de les empreses d'aquí de la zona que fan manteniment a les centrals nuclears i que els interessa tindre una mica més de peons especialitzats en tema de manteniment industrial, no? El que és electre, fontaneria, aire condicionat, pneumàtica, motors. Doncs es faran 3 mesos de formació aquí als tallers a l'aula d'aquí del Viver d'Empreses, l'Hospitalet. I després es faran uns convenis amb empreses perquè aquests nois puguin fer pràctiques durant 6 mesos amb empreses de manteniment d'aquí a la zona. El curs inclou 228 hores de formació professionalitzadora i 100 hores destinades a que els joves assoleixin competències claus com ara habilitats socials, llengües, matemàtiques i noves tecnologies. Un cop assolida aquesta formació, cap al mes d'octubre, els joves podran aplicar allò que han après a una empresa local del sector de la metal·lúrgia que hi col·laborarà mitjançant un contracte de formació amb una durada de 6 mesos. Doncs és un objectiu doble, no? El primer és l'aprenentatge de l'ofici, el segon és entrar en el món laboral amb uns convenis amb empreses, a practicar el que hagin après aquí i seguir aprenent amb empreses aquestes que entraran com a ajudants, no? D'algun oficial. I en tercer lloc, doncs, és acabar-se traient l'ESO final. Electrofontaneria, aire condicionat. Hi haurà una monitora que vindrà a fer assignatures clau, que estan orientades sobretot a que es treguin l'ESO. Ells es matricularan en un mòdul, és digital, és per internet, que ho faran per les tardes faran més hores ells a casa, amb l'objectiu de treure's les assignatures que els hi quedin de l'ESO. Que això evidentment no serà en 6 mesos, que tardaran una miqueta més, però l'objectiu és encaminar-los, que comencin i que ells a poc a poc s'ho acabin traient. El contracte és per una jornada del 70% i el salari també és el 70% del salari del conveni d'aplicació a l'empresa. L'empresa podrà després recuperar aquest cost salarial i el de la Seguretat Social mitjançant una sol·licitud al Servei d'Ocupació de Catalunya. Aquest curs finalitzarà el 31 de març de l'any que ve.